Passem a la Montse Hernández, que representarà a Catalunya Shopping. Montse, endavant. Bueno, nosaltres som una aplicació diferent a ells. Nosaltres venim de Poble. Vam començar amb una petita aplicació a Collbató, vam veure la necessitat que tenia el comerç local de promocionar-se i els comerciants d'entrar en el que és l'era digital, que per ells això els hi era un gran què. Fa 4 anys que estem batallant amb tot això. Clar, potser sí que hi ha més aplicacions, la gent coneix més per la tele i tot això. Però clar, quan vam començar nosaltres, la gent deia una app, què és una app, no? Vam veure les necessitats que tenien, l'hem evolucionat molt, vam començar amb una aplicació que tenia inclús venda, però al final s'ha quedat doncs amb una guia comercial. O sigui, el que volem és que la gent pugui posar la seva botiga allà, posi les seves dades de contacte, una petita explicació i que pugui doncs estar a el que és una red social, no? una xarxa. No? I el que nosaltres oferim a la gent doncs, és poder trobar aquelles botigues de barri, poder contactar amb ells, veure quin servei tenen. L'aplicació té una guia, inicialment una pantalla, on van sortint per proximitat on estàs. Pots escollir la població. Ara abans teníem 7 aplicacions, vam acabar amb una que és Catalunya Shopping. Pots escollir la població, pots escollir el sector de botiga que t'interessa, per exemple, si vols una floristeria, Abrera o on sigui, poses Abrera, floristeria, et surten totes les floristeries que hi ha. Doncs ja entres dintre de la floristeria i veus què és el que t'ofereix. El seu horari, el seu telèfon de contacte, li pots enviar un mail, tenen producte penjat. Doncs el que fem nosaltres també són campanyes puntuals. Per exemple, si en una àrea de comerç o per Sant Jordi hi ha botigues que ofereixen alguna cosa diferent del dia a dia, tenim una opció de posar un botó d'aquesta campanya i la gent doncs, posa allà el que té ocasionalment per aquella data. O sigui, posa un ram de flor més maco o pel dia del pare. Doncs, totes les botigues que tenen alguna cosa a destacar li donen aquell botó a la gent, als usuaris, i els hi surt què és el que hi ha en aquell moment. Doncs, a part d'aquesta pantalla, tenim la pantalla on hi ha les ofertes que hi ha diàriament, les que van per caducitat. I doncs, diàriament el que els sona és el mòbil a tothom amb la novetat que comença aquell dia o la promoció que té el comerç aquell dia. Vale? Si se li diem doncs, un push. No? Doncs, això va molt bé doncs, per barris o per dies especials, doncs, poder anunciar, doncs, recordeu que avui és el dia de la mare, que se li ha de fer un regal i les botigues que teniu a prop tenen aquestes opcions. No? Li podeu regalar això o tenim en promoció això o el que sigui. Doncs, també us volem recordar que podem fer, com que teníem les inicialment aquestes 7 poblacions, si algun barri o algun poble en vol la seva, li podem fer la seva personalitzada. I aquests comerços entrarien també doncs, a la de Catalunya Shopping. Vull dir, fem una miqueta de lo que és barri o població, però tot engloba que és Catalunya Shopping, que és l'objectiu nostre, és arribar al màxim de població possible i de botigues. Vale. Pues això, ens volem convertir en el que és una guia comercial de Catalunya. Vosaltres representeu el territori una mica dintre de l'escenari. Per quants municipis estem parlant ara mateix? Estem ara en 250 municipis. 250 municipis. Alguna zona en concret o, alguna, o al contrari, alguna on no estigueu? Dient. La que estem més doncs, és amb aquesta que originalment teníem les 7 poblacions, no? Igualada, Esparreguera, Olesa, Piera, doncs, les que teníem, aquí tenim més clients, tenim més contactes, no? Però clar, tot, podem arribar on sigui, no ens tanquem. És per proximitat, doncs sí que tenim aquests pobles. Això vol dir que ens tornarem a veure, oi? Sí. Perquè si dèiem que faríem el nostre territori. El nostre objectiu és això, ser una guia comercial de tot el territori, no ser trans només en un poble, no? Vull dir, arribar a tot arreu, més molt millor. Jo que si vaig veure mirant la vostra aplicació és que teniu un sistema de filtres i de cerques com molt complet, no? És a dir, fins i tot es podia buscar, ara que parlàvem del Black Friday, establiments que tinguin ofertes concretes per Black Friday. Nosaltres habilitem a sota del que és la pantalla del mòbil, Black Friday, per exemple, i totes les botigues no els obliguem a tenir aquests descomptes, això, sinó les que ho tenen i tenen productes concrets, quan anem al Black Friday et surt la llista per proximitat, sempre treballem per proximitat, perquè creiem que on anem a comprar és sempre al voltant. No? Si volem anar a un poble concret ja tenim el selector d'aquell poble per anar-hi. No? Però és seleccionar quina botiga en aquell dia que nosaltres necessitem comprar algo diferent ofereix algo nou o una promoció. O si, per exemple, no sé, el dia de Sant Jordi o per Nadal, doncs sempre tenim aquell selector que el anem canviant en funció del que es presenta, no? Com a campanya. I el tema que comentava l'Eva del seguiment, les opinions dels clients també feu un seguiment? Aviam, hi ha comentaris de pots valorar tu la botiga.
O sigui, pots dir, pues mira, aquesta botiga m'agrada molt, hi ha comentaris i unes estrelletes, com és molt típica a les aplicacions, no? Doncs aquesta té un 4, aquesta té un 5 i tens la valoració que li fa el client a l'usuari amb aquella botiga. I això et permet també, a més de saber l'opinió, jo una mica us ho pregunto als quatre, conèixer els perfils dels clients, dels usuaris, vaja, dels compradors, saber si estem parlant de gent jove, si estem parlant... Sí, clar, nosaltres les estadístiques les seguim, tenen un petit registre i nosaltres sabem quin tipus d'usuari és el que es descarrega l'aplicació, quines consultes fan, nosaltres podem fer un seguiment. I això vol dir que unes botigues poden interessar-te més que altres? No, al principi interessen totes. Totes t'interessen. Treballem de tot. De fet, el canvi que vam tenir de fer poblacions a poblacions és que vam anar a professionals, un fuster. Bueno, però jo no treballo només a Piera, jo vull treballar a tot arreu, no? Doncs per això vam fer la necessitat aquesta de treballar a més llocs, doncs, va fer crear aquesta conjunta que és Catalunya Shopping, no quedar-nos en el poble. Gràcies. Montse, i en el vostre cas el nom és Catalunya Shopping. Sí, buscàvem noms raros, que és el que es porta, però no, Catalunya és el que reflexa més el que nosaltres fem, no? Una guia comercial de Catalunya. Del territori. Vull dir, tot el territori. Vull dir.